Hola, perletes col·leccionistes! Soc Clara, tinc una col·lecció d'unes 100 nines i avui vos les ensenyaré totes, des de les més antigues, del 1958, a les nines d'avui en dia. Com podeu comprovar, la meva col·lecció bàsicament és de nansis de famosa, des de les més antigues fins a les més actuals, però també podeu trobar per ahí algun que altre tipus de nina. Com aquestes dos, que són Gwendalina, una nina de 74 centímetres, fabricada durant el 58 i el 59, i Pierina, de 70 centímetres d'altura, també fabricada per Famosa a finals dels 50. Aquestes dues nines són les més antigues que tinc, i no són nansis, però es coneixen com a la iaia i la mare de Nancy, i és per això que pense que no podien faltar en la meva col·lecció. Passe ara a ensenyar-vos les nansis més antigues que tinc, que són les nansis de la dècada dels 70. Sí que en tinc una anterior, que és la Nancy de presentació del 68, i és que Nancy va néixer en eixe any, però està per darrere perquè, com veieu, estan totes apelotonades. Només en este prestatge hi ha 20 nines, però què voleu que us diga? La vivenda està cara i les meves nansis no paguen lloguer, així que ja fan prou ocupant gratis una habitació. Fora de l'armari també tinc una Nancy del 70, ara la veureu, i el que he pensat és que com que en aquest vídeo no vos les puc ensenyar totes en detall, si no seria llarguíssim, pròximament faré vídeos de cada època de Nancy, ensenyant-vos les nines que tinc d'eixa època amb les característiques, els catàlegs que em van demanar algunes subscriptores i els conjuntets. Per així veieu una rèplica de l'estàtua que li van dedicar a Nancy a O'Neill, que ara està a Alacant, i la culpa de tindre açò és de la meva youtuber de referència, Nancylandia, que ho va mostrar a un vídeo i me va agradar tant que me la vaig comprar. Ara vos ensenyaré el mobiliari de Nancy d'eixa època, però abans tinc per així a dos nines que tampoc són Nancy, sinó que són Mary Poppins. Són anteriors a Nancy, del 64, i com veieu tinc les dues versions que va fabricar Famosa. Anem ja en el mobiliari de Nancy del 70 i el més icònic és aquest armari que de segur que totes les xiquetes d'eixa època el tenien. O somiaven tindre'l. Anaven perxetes i uns caixonets i mireu, per així està el conjunt de la Nancy presentació que vos he dit abans. Per darrere, que com ja veieu l'espai d'estes prestatgeries em pundix molt, tinc alguns dels puzzles que també es venien als 70, com el d'estiu i el d'hivern tenim també per ací. Vos ensenyo també la caixeta per dins, per si a algú li dona bons records. I per ací darrere veieu el vestidor, que anava amb dos caixonets, unes perxetes i un espill. El bagul rotxet, que és anterior al blau, si algú tenia un blau. Per dins, com no, tinc una nina, que aquesta nina és la patinadora dels 80, que la tinc així pendent de restaurar perquè la veritat és que les cames que té, que són flexibles, se li estan destrossant. A veure quan m'anime faig també un vídeo reparant aquesta preciositat. D'aquesta caixa que tinc al costat del bagul, la veritat que vaig tindre moltíssima sort perquè això sí que és molt difícil d'aconseguir avui en dia. No el llit, sinó la caixa. I com veieu, darrere també tinc la caixa del xifonier i una maleta blaveta plena de roba. Així pareix que s'ordena tot molt fàcil perquè està a càmera ràpida, però costa lo seu. Durant els 70, els catàlegs de les nines també venien amb xocs i diria que els tinc quasi tots. Els de les llanetes, això són els blisters, el xoc de parelles, que també he de fer un altre vídeo per ensenyar-vos en detall tots els xocs. Ara només vos ensenyo un poc la caixeta per dins, per si vos desbloqueja records a moltes de vosaltres. També tenim per ací el corta i cose de Nancy, en què te cosies tu mateixa els vestits. Jo en sort el tinc per estrenar, m'agradaria fer-lo algun dia, però també m'agrada conservar-lo així intacte, així que ja veurem. I ja vos el vaig ensenyar a un altre vídeo, que és el servicio d'azafata. Per ací dalt tinc una fofutxa que em van regalar, és com jo, i el xifonier amb caixonets, i en cada caixonet tinc 1000 coses. Així al costat estan els 4 volums de l'enciclopèdia d'Esperanza Ramos i José Luis Vera, que és un excel·lent treball de recopilació de totes les Nancys que han existit des del 68 fins a avui en dia, i l'últim volum, que me'l va regalar una companya de treball a la qual li tinc molt d'apreci, és de Leslie i Lucas. Per així tinc una altra nineta que no és de Famosa, ni Nancy ni Leslie, jo diria que és una aragonesa, però no sé quin tipus de nina és, i li tinc molt d'apreci perquè me la va regalar mon pare quan era xicoteta. I al costat tenim una Leslie, esta també és de les més antigues,
Leslie va néixer al 76, com la germana xicoteta de Nancy, i per darrere tenim un llibre també del 70 i la primera entrega de la col·lecció Planeta, a la qual no me vaig enganxar. Passe ara a ensenyar-vos les Nancys dels 80, que són les meues preferides, perquè tenen una careta tan bonica i els conjunts són tan top i colorits. Com veieu, també estan un poc apelotonades, pobretes, en lo que m'agraden estes. I aquestes, la peculiaritat que tenen és que quasi totes tenen mecanismes i tinc també la sort de tindre-les en perfectes condicions i tots els mecanismes en funcionen. Així que també he de fer un vídeo per ensenyar-vos els mecanismes. I el que esteu veient per ací darrere, mis peinados preferidos, és un xoc que com a xiqueta dels 90 no em podia faltar. Per ací un xicotet tas de l'anunci per a que el recordeu. Mis peinados preferidos tienes que poner Play-Doh en la muñeca y su pelo ver crecer. De fet, també he pensat fer vídeos pròximament sobre els joguets de la meva infància i així, de pas, li ajuda a ma mare a buidar el trastero. I ja passem a la meva època, als 90, i així estan les mítiques Nancys dels contes. Ventafocs, Caputxeta, Pocahontas, Bella i Bèstia, Aladín i Yasmín, Blancaneus i una Leslie Pipi calzas largas. Crec que vaig dir a un vídeo que no tenia ni nos xics, però mira, sí que no tinc. La veritat és que no me'n recordava d'estos dos. I algunes de les nines d'aquesta època, com la Blancaneus i Caputxeta Roja, venien amb ninotets de complement. I ja acabem en aquest armari i anem al que ens queda de l'altre. Nancys del món dels 2000 de la col·lecció Quirón. En tinc 5 de 6, quasi bingo. La del Carib, la centreeuropea, la japonesa, la hispanoamericana i la d'Oceania. O siga, la que em falta, que és la que li falta a la majoria de col·leccionistes, és la Àfrica, que tant de bo tindrà algun dia, però el seu preu està tan pels núvols i és tan difícil trobar-la que crec que eixe dia tardarà en arribar. Com veieu, també tinc una Leslie de Quirón, això és un descobriment prou recent. I per ací darrere tinc caixes amb algunes Nancy Model, que va ser la nina espanyola que es va traure als 2000 imitant a la Barbie i que va donar fi al model de Nancy que a tots ens agrada més que les Nancys que fan avui en dia. Però bé, aquesta Nancy Model, que es diu, pel que pareix no va tindre massa èxit i per això vam passar a la Nancy New. I per ací al costaet tinc les dos Barbies de la meva col·lecció, que anava a dir que són les úniques, però no ho són perquè en tinc 40 de quan era xicoteta. Això sí, tot és per restaurar. Però a mi les Barbies, la veritat és que no m'agraden massa, excepte algunes de col·lecció, perquè em pareixen massa cosificades. I passem ja a les Nancy New, que són les que se fabriquen avui en dia. He de dir que tampoc sóc molt fan, però sí que és veritat que últimament les estan traient en una careta més encertada, que m'agrada més, com aquesta de... jo li dic de Coco, però és la Katrina. I per ací baix està la meva col·lecció de figuretes de Coco, que m'encanta. Diria que és la meva pel·li de Pixar preferida, per tractar temes que em toquen tan de prop com la música i la família. Si no l'heu vista, ja esteu tardant. Mireu quin alebrije més mono. I ja per dalt de totes les prestatgeries tinc a les Nancys de reedició o exclusives que han tret en els últims temps. O també algunes que he fet, com la meva amiga Maria i jo, i per ací les de l'aniversari, del 40, del 50, del 55, i per darrere hi ha algunes Nancys més, i els conjuntets que van traure pel 45 aniversari, que com veieu, aquest és el de hippie. També tinc més conjuntets i complements de totes les èpoques pels calaixos i alguna nineta més que estan guardades en altres llocs, com aquesta comunionera de Gesmar de ma mare i ma tia. Si elles són del 66 i 67, esta nina serà de finals del 70 i ja la resta de nines que no tinc exposades és o bé perquè no me caben o bé perquè estan per restaurar, com aquesta que me va regalar Mar, la cantant del meu grup, i totes les Barbies de la meva infància que tinc pendent de restaurar en algun moment. I fins ací la meva col·lecció. Com que alguns m'heu preguntat que quantes nines tinc, les he comptades per fi, i tinc 60 Nancys, 4 Leslies, 3 Lucas i 11 d'altres nines. Això sense comptar les Barbies de xicoteta que tinc per restaurar. Si les comptara arribarien a les 100, però no les compte perquè com que no sóc molt fan, de segur que quan les arregle les venc.
Així que, sense contar eixes, tinc una col·lecció de 85 nines, de la qual estic super orgullosa i enamorada, de tindre un trosset de la història del joguer d'aquest país a ma casa. Si vos agraden les nines i el col·leccionisme, no oblideu donar-li like i subscriure-vos al canal. Estaré preparant cosetes molt xules i ens veiem en el pròxim vídeo.